I tal com hem explicat ara, les dades de la pandèmia a Osona no són bones i això es reflecteix als hospitals del territori. Al llarg de l'última setmana hi ha hagut 46 noves persones que han necessitat l'ingrés als hospitals de la comarca d'Osona amb positiu per coronavirus, segons ha informat el Consorci Hospitalari de Vic. Aquestes dades no reflecteixen només un estancament, sinó una crescuda respecte a la setmana anterior, amb 9 persones més que han requerit aquest ingrés que dèiem. Una setmana més, la mortalitat d'aquesta malaltia segueix estable i s'han registrat 5 morts més als hospitals amb causes relacionades amb la Covid-19, el mateix nombre que la setmana anterior. No només això, sinó que a l'Hospital Universitari de Vic ja s'acumulen 52 persones amb positiu per coronavirus SARS-CoV-2 ingressades. 11 d'aquestes es troben a les unitats de cures intensives. Aquesta xifra significa un creixement de 9 pacients ingressats respecte a la setmana passada. El que també ha crescut és el nombre de pacients convalescents o geriàtrics a l'Hospital de la Santa Creu de Vic. A dia d'avui se'n compten 13, 8 més que la setmana anterior. Com és habitual, el Consorci ha informat que l'Hospital de Sant Jaume de Manlleu continua sent un centre lliure de Covid.